Don Mariano Álvarez de Castro López González del Pino, Troncoso de Lira i Sotomayor, més conegut com el defensor de Girona Don Mariano Álvarez de Castro, va néixer a Granada el 8 de setembre de 1749, descendent de famílies arrelades a Burgo de Osma, Castilla la Vella. Orfe de pare, als 5 anys, va ser enviat a Sòria a casa d'un seu oncle per posteriorment reunir-se amb la seva mare. Tinguem present que al néixer feia 3 anys havia pujat al tron d'Espanya Ferran VI. Va dubtar d'ingressar a un convent o dedicar-se a l'exercici de les armes, ingressant als seus 18 anys al Cuerpo de los Reales Guardias de Infanteria Espanyola. Estant destinat a Gibraltar, va rebre la trista notícia de la mort de la seva mare. Li donaren permís, però va posar el dolor de fill i el desig de servir a la pàtria. El 1808 estava a Madrid i després del gloriós 2 de maig va ser nomenat governador del castell de Montjuïc a Barcelona. Quan va ser ocupat el castell per ordre de Diezma, Álvarez va rebutjar i tal entrega fins no demanar al capità general del Principat. Quan va arribar a Girona portava 40 anys al servei de l'exèrcit. Cal fer esment que els gironins protestarien per l'ocupació francesa i, a més, quan van saber que Ferran VII havia renunciat a la corona d'Espanya a favor de Napoleó. Álvarez de Castro era un home de temperament enèrgic i per a donar a entendre a la població que ell estava disposat a no tolerar cap defalliment, el 1 d'abril de 1809 publicà un ban en el qual amenaçava de mort qualsevol que tingués la vilesa de proferir la paraula rendició o capitulació. Cal dir que, quan mancaren aliments, un oficial li digué que no era possible subsistir sense menjar. Va contestar-li: «Quan no tindrem aliments, ens menjarem a vostè». Després d'haver publicat el ban, Álvarez va tornar-lo a publicar el 5 de maig de 1809. Però abans, el 28 d'abril de 1809, es va rebre a Girona la notícia de que la Junta del Regne havia nombrat el general Álvarez mariscal de camp. Davant l'evidència que els francesos assetjarien fortament la plaça, el general Álvarez va decidir armar tots els homes que vivien a Girona, comprenent les edats dels 16 als 65 anys. Amb motiu de la festa de Sant Ferran, el general Álvarez va fer publicar que per celebrar l'onomàstica del rei Ferran VII es dispararien 3 salves i repicament de campanes, a part de balls al baluard de Sant Francesc de Paula. El 12 de juny de 1809, els francesos van enviar un emissari amb el propòsit d'intimar a rendició, però Álvarez va manar dir al general francès que no hi tornés cap més emissari, doncs el rebria amb metralla.
Álvarez solia vestir-se amb la vita blava, pantaló blau, portava barret de copa, a vegades amb una cinta amb l'inscripció «Por Fernando VII, vencer o morir». Aquest detall de la cinta pot semblar pueril, però va exercir indubtable influència sobre la psicologia dels combatents gironins. Per aquests dies, carta seva a una seva germana de Soria. No sé cuál será mi suerte. No he querido capitular porque mi honor me manda a morir en estas ruinas. Dios y mi brazo me socorrerán y tu hermano será honrado leal hasta la muerte. Els francesos consideraven que per a dominar la ciutat calia conquerir el castell de Montjuïc. Sense això no podia intentar-se l'assalt a la ciutat. Senya les ordres del general Álvarez de Castro. És absolutament vital que conquerim Girona si volem mantenir les comunicacions amb França. Mariscal Laugeró, fa dies que tenim envoltada la ciutat, però no hi ha manera d'entrar-hi. Situem l'artilleria al Puig d'en Roca. Bombardejarem la ciutat fins que es rendeixi. Malgrat la resistència i el coratge dels gironins, la ciutat finalment va ser conquerida. A la nit del 13 al 14 de juny de 1809, la bateria instal·lada al Puig d'en Roca va bombardejar Girona. El 2 de juliol de 1809, Saint-Cyr decidí enviar un emissari a Álvarez de Castro. La seva resposta fou que el rebria amb metralla. Álvarez, acompanyat dels seus més directes col·laboradors, pujava cada dia a inspeccionar el castell i animar els defensors. A les 3 de la tarda del 19 de setembre de 1809, els francesos atacaren els gironins situats a la catedral i al Calvari. Alertaren Álvarez, les campanes de la catedral tocaren a Sometent i els tambors a Generala. El general francès Verdier seguia els fets des de Montjuïc i ordenà la retirada de les seves tropes amb 624 baixes i 259 de les gironines. Amb data 2 d'octubre, s'acordà elevar Álvarez a la categoria de tinent general de l'exèrcit. Els francesos consideraven que per a dominar la ciutat calia conquerir el castell de Montjuïc. Sense això no podia intentar-se l'assalt a la ciutat. El 7 de desembre de 1809, 3 dies abans de la capitulació de Girona, Álvarez escriu a la Junta del Principat: Excelentísimo señor, juzgo oportuno recurrir a vuecencia para que por su parte active la ejecución de cualquier proyecto para salvar esta plaza, pues de lo contrario, por estar en el más inminente riesgo, llegará tarde cualquier socorro. Dios guarde a vuecencia muchos años. La naturalesa d'Álvarez no pogué aportar tantes contrarietats, anaren perdent-se forts i reductes i sofrí un síncope tan fort que se'l cregué mort. Sembla que sofrí una febre gastronerviosa amb deliris i gran excitació. Davant d'un quadre clínic tan seriós, assumí el comandament de la defensa el general Julián de Bolívar. Malgrat trobar-se Napoleó ocupat amb la campanya de Rússia, no deixà de pensar en Girona i una de les ordres que va dictar fou que es destruïssin tots els forts a excepció de Montjuïc i Torre Gironella.
Encara avui podem veure que no en va quedar pedra sobre pedra. Per la gravetat que oferia la salut d'Álvarez, no se l'obligà a sortir de Girona amb els presoners que marxaren a França. El defensor de Girona partí la nit del 21 de desembre de 1809 amb un cotxe ben custodiat per guàrdia francesa i arribà a Perpinyà al Castellet. A Perpinyà va restar fins mitjans de gener de 1810, que el portaren a Narbona i últimament a Figueres, tancant-lo al castell. Era el dia 21 de gener de 1810 on va morir l'endemà. Hi ha qui opina que morí de la malaltia suportada, hi ha qui digui que fou emmetzinat. El cadàver rebé sepultura on hi havia la plaça anomenada de la Peixateria. Això succeirà prèvia identificació de les despulles. El cadàver d'Álvarez rebé sepultura al castell, tributant-li honors de capità general. Fins al 20 d'octubre de 1816, les restes del seu cadàver varen permanèixer al castell de Sant Ferran. Desitjosa Girona de ser guardadora de les restes mortals, i com sigui que des del 1814 ja eren fora d'Espanya les forces invasores, es va projectar el trasllat de Figueres a Girona. La comitiva es va dirigir a la catedral, on es va portar a terme una senzilla cerimònia, i tot seguit la comitiva es va traslladar a Barcelona per fer-hi un funeral homenatge i per tornar a arribar a Girona el 28 d'octubre. El 30 d'octubre es varen col·locar les restes a un sepulcre provisional a la capella de Sant Narcís de Sant Fèlix. El capità de croada de les regulars de Setges, el franciscà Manuel Cúndaro, predicà un sermó d'una hora de durada. Fins aquí la documentació de diverses biògrafs del personatge motiu d'aquest treball. Ara, les opinions contraposades de diversos autors. Gómez de Arteche i Moro, el dia 9 de maig de 1880, va llegir a la Real Academia de la Història de Madrid un discurs elegíac d'Álvarez. Don Mariano quedó en Gerona con el mando de la guarnición, esperando la presencia del enemigo. La plaza de Gerona se encontraba en estado ruinoso y Diezme y sus colegas decían que era una bicoca. Al principio deseaba que su plaza se sostuviese doble tiempo que Zaragoza, y después que se cumplió este plazo, quería que durase 4 veces más su defensa. No concluiría, señores, sin recordaros que en Gerona no existe ni se conoce otra autoridad que la de Álvarez. Així parla Cúndaro. Los napolitanos que se hallaban en el castillo de Figueras, juntamente con los franceses, fueron los que descubrieron que el general había sido envenenado. Se sabe que por decreto de Napoleón,
El general debía ser ahorcado en la plaza de Gerona y que al efecto se había puesto la horca. Decidieron quitarle lentamente la vida con veneno mezclado con la comida o bebida. De ahí viene la inscripción puesta en el calabozo del castillo. Murió envenenado en esta estancia el 22 de enero de 1810, víctima del tirano de la Francia, el gobernador de Gerona, año 1815. Esta lápida fue hecha a pedazos en 1823 por el mariscal Donsey. Al 1910 sortia al carrer un pamflet intitulat La locura de Álvarez de Castro, que escriurien Prudenci Bertrana i Dídac Ruiz, el primer com a narrador dels fets i el segon com a tècnic en psicopatologia. En definitiva, tractaven de demostrar que el defensor de Girona era un home anormal. No m'extendré en les conseqüències d'ahir tal pamflet varen tenir que suportar els Bertrana. Contra el Álvarez de poesía lírica, nosotros intentamos aproximarnos a un Álvarez más real. El delirio no fue efecto del crecimiento de su imaginación impresionada de tantas vivencias desagradables. Para nosotros, que podemos examinar las cosas en frío, afirmamos que el gobernador era un predispuesto a delirar. Una idea fija de Álvarez, sucumbir bajo las ruinas o morir con la gloria de Sagunto. Él paseaba su letrero por Fernando VII, vencer o morir, que equivale a un plan más extremo, victoria o muerte. El bando del 1 de abril de 1809 es un tabú, la muerte antes que infringirlo. Álvarez era víctima de su propia obra. Los gerundenses se lanzan a la pelea con ardor y al grito de ¡Viva Fernando VII!, cuyo significado desconocen, disparan los primeros tiros. Nuestro general dispuso los días de Fernando VII, salvas, meriendas y músicas. Después de 100 años, pensamos en aquella alegría insana y pensamos en la cordura del general. Nos vemos obligados a lanzarle aquí la más formal acusación de inhumano. Jaume Fabra escriu: encara a hores d'ara es fa difícil fer un balanç del que van representar per a la ciutat més de 8 mesos de bombardeig. Quan feia un any i mig que els francesos eren fora, la ciutat vivien 4.804 persones, representa una reducció a la meitat de la població com a conseqüències dels setges. També ens aporta un dato inèdit. El primer pas a la creació d'un cementiri general va fer-se durant els setges de la Guerra del Francès. El general Álvarez va fer tancar un espai de terreny un poco más arriba del Real Monasterio de Sant Daniel i destinar-lo a cementiri. El 24 d'abril de 1809 va fer-se la seva solemne benedicció i Álvarez emitia aquest ban. Los cadáveres de todas las personas sin distinción de estado, clase ni sexo, incluso yo mismo, que mueran dentro de la presente ciudad, sean llevados para enterrar al referido camposanto. Carles Rahola, fent-se ressò d'un historiador francès, dins la seva guia de la ciutat de Girona, ens diu d'Álvarez. Sota el comandament de l'enèrgic Álvarez, els sitiats varen resistir durant més de 7 mesos, però per fi, la fam i les malalties varen acabar per obligar la Junta de Defensa a capitular. Les Corts de Càdiz, el dia 7 de gener de 1812, varen decretar que, quan les circumstàncies ho permetissin, fos erigit a la plaça principal de Girona un monument amb el nom del seu heroi governador. Aquest monument no va ser erigit fins prop després d'un segle gràcies a la generositat del senyor Ferran Puig. J. Clarà, en la seva història de Girona, el gran setge de Girona començà el maig de 1809 i tingué com a protagonista el general Álvarez de Castro, governador militar de la plaça d'ençà de febrer del mateix any. La proesa dels gironins en la defensa de la ciutat fou una obra de tots els estaments i classes. Per bé que la penúria i la ruïna arribaren a presidir-ho tot,
El general Álvarez s'obstinà a prolongar inútilment la resistència en contra d'altres militars que el retrataren embebidos siempre con la idea de inmortalizarse. Al final, ell mateix caigué malalt i delirant, la qual cosa permetia a la Junta Militar, presidit per Julián de Bolívar, de pactar la capitulació amb el mariscal Augereau, 10 de desembre de 1809. Dins el llibre La població gironina d'Albert i Castells ens parlen així. No entrarem a debatre la resistència de la ciutat als francesos, lògica i justificada, en un primer moment, fou més o menys heroica, en tot cas constatar que l'encaparrament del general Álvarez en fer resistir més enllà del que la prudència i la situació dels gironins feia aconsellable, originà que la nostra ciutat perdés en mig any tots els guanys d'un segle. Narcís Jordi Aragó escriu a Soldats de la vida: posada entre dos focs, la ciutat no pot fer res més que resistir. Els jornalers i els artesans, després del dia de treball, passen les nits fent guàrdia a la muralla, les dones agrupades en companyies d'auxili curen els ferits, la carn de cavall s'ha esgotat i es mengen els animals morts de fam, els gats i les rates són devorats sense cap condiment. De sobte, el general no es pot alçar del llit, la febre l'ha abatut i lliura el comandament al tinent del rei, el general Julián de Bolívar. El demà següent, al migdia, una bandera blanca onejà sobre la porta de l'Areny. Julián de Bolívar farà possible que a la ciutat no hi hagi cap més mort. Del seu gest no n'hi vindrà cap honor, cap medalla, no tindrà cap estàtua a la plaça de la ciutat. Ell, però, apostà per la vida. Posarem fi amb una intervenció televisiva d'un gironí, Josep Tarrés, el qual aporta dades prou importants: el color del cavall d'Álvarez i les condicions dels passadissos des de la plaça de la Catedral a Montjuïc. El passadís subterrani que ha despertat més imaginació a la gent és el túnel que anava des del que avui és el Palau de Justícia fins al Palau del general Álvarez, que durant la Guerra de la Independència, compta la tradició popular, que l'anomenat general recorria el túnel a cavall blanc. Existeix realment aquest túnel? Doncs naturalment que existeixen aquests túnels. Com us he dit abans, era una cosa, doncs, per la Girona mitjaval era quelcom d'absolutament funcional i necessari. Però, a més d'aquests túnels, doncs, alguns d'ells dintre de la part llegendària, túnels precisament molt ben construïts, amb llosana de pedra, on una persona doncs, podia passar-hi quasi bé de peu, i a més es diu, potser és veritat, que el túnel que enllaçava el que ara és Palau de Justícia de Girona, que va ser Palau del general Álvarez en la Guerra de la Independència, les guerres de Napoleó, enllaçava amb el castell de Montjuïc, i que el general sortia del seu palau muntat amb un cavall, blanc, naturalment, i que passava per sota aquests túnels fins al castell. Es venen a Girona un vespre, per exemple, a partir de 9:15 del vespre, tothom ha desaparegut. Ja en 10 minuts Girona és buida i no queda ningú. Si vas a casa seva tampoc hi són. Vol dir que tot Girona en aquells moments s'està passejant sota els túnels de Girona.